Bona tarda, Marina. Avui estem a la Hípica de Can Tram, que a part de ser famosa per tenir el millor equip de horseball del món, aquest estiu estan fent un casal ben especial, un casal amb cavalls. Ens acompanya la Laia Argilaga, que és professora d'aquest casal. Bona tarda, Laia. Hola, bona tarda. Ens expliques una miqueta en què consisteixen les activitats d'aquest casal tan especial? Molt bé, aquí quan arriben els nens el primer que fem és escollir-los un cavall. Això dependrà de l'edat que tenen i del nivell que tinguin d'equitació. Hi ha nens que han vingut que no han no muntat mai a la vida, és la primera vegada que agafen un cavall i se'ls ha explicat tot des del principi. Hi ha nens més grans que ja fa temps que treballen amb cavalls i competeixen i ja fem les classes una miqueta més adaptades a ells. Aleshores els escollim el cavall, pugem cap aquí dalt i el que fan és respatllar-lo, preparar-lo per començar a muntar. Doncs gràcies, Laia, per aquesta explicació. Veiem que hi ha uns quants nens que estan preparant els cavalls. Anem a parlar amb algun d'ells. Aquí tenim a la Júlia López, que estaves ara mateix raspallant-lo, no? Què més fas per preparar aquests cavalls per fer una sortida? Doncs primer de tot eh, se li passa la rasqueta per treure tot el que té a la pe bueno, al pèl per rascar. Després li passes un raspall per tot el cos, després li, li neteges els cascos, que són els peus, eh, i els hi treus tota la brutícia que té dintre per evitar lesions. I després, amb un raspall de crins, eh, que és això, la crin, el pel que tenen aquí, doncs, la, li raspalles la crin i la cua. I això cada dia, no? Sí. Ara ja, tot això ja ho tenies bastant enllestit, em sembla, i ara què et tocaria fer? Ara tocaria en silla. Doncs ens ensenyes com ho fas? Primer agafa el sudadero, que li posa en el cavall, i després la cadira just a sobre doncs deixem a la Júlia aquí ensillant aquest cavall i anem a veure a Pau Garcia que em sembla que és un gran aficionat als cavalls, oi Pau? Què és el que més t'agrada dels cavalls? Doncs els seus diferents caràcters eh, les seves diferents espècies doncs muntar-lo, preparar-lo eh, estar amb ell, estar al seu costat a més, a mi m'han xivat que tu ets un jugador de horseball, que sí? Sí. Doncs ens expliques una miqueta en què consisteix això del horseball per la gent que no ho sap? Doncs sí, consisteix en tres esports, que és el rugby, el bàsquet i l'equitació. Tots barrejats, oi? Sí. Consisteix en, fer tres passes i arribar a Cistella i marcar amb, amb, els ponis. I llavors, a, a, a quants jugadors teniu per equip? Tenim quatre o de quatre fins a sis jugadors. I, i uh, tu ets Benjamí, em sembla, o ja vas cap a la vi? Ja vaig cap a la vi. Doncs molta sort uh, amb aquesta carrera professional com a horseball. Estàs a un bon club, oi que sí? De fet, nosaltres ara ho deixem aquí i els deixem que vagin a fer aquesta ruta, ja que tenen els cavalls ben preparats, i us tornem la connexió.